Prop de 40.000 passatgers passaran avui pels aeroports de les Illes repartits en 280 vols. I aquest 24 de desembre l'aeròdrom amb més moviments és el de Palma. I aterraran o s'enlairaran uns 200 avions amb uns 30.000 viatgers a bord. Des d'avui fins diumenge que ve passaran pels tres aeroports balears més de 320.000 passatgers. Dissabte serà el dia de més moviment a Sant Joan, dijous a Menorca i divendres a Eivissa.